primer lloc, dir-vos que el llibre de qualificacions el trobem aquí en el panell de navegació de la banda esquerra de la pantalla, que el podem ocultar i mostrar, d'acord? I aquest apartat ens mostra molta informació a banda de les qualificacions pròpiament, val? Aquí, en aquesta primera vista, estem a la primera pestanya de visualització i a l'informe del qualificador, el que trobem és una vista general de totes les activitats avaluables que tenim a la nostra assignatura amb les qualificacions dels nostres estudiants, d'acord? Aquí, si tinguéssim el nostre llibre de qualificacions configurat amb les ponderacions de cadascuna de les activitats, al final, la nota del total del curs ens donaria aquesta nota ja amb les ponderacions. Ara mateix em mostra una nota que no fa referència a cap de les activitats perquè ja veureu que no està configurada. ¿Vale? Per defecte, els estudiants no poden accedir a aquest enllaç que vosaltres teniu i heu de ser vosaltres qui ho activeu. De la mateixa manera que feu visible l'aula a l'inici del curs, és important que també feu visible aquest apartat de qualificacions un cop ja tingueu la vostra aula preparada, no? Amb totes les ponderacions de totes les activitats i tot arregladet, com si diguéssim. ¿Vale? Llavors, en aquesta primera plana, el que us comentava, podem veure les diverses activitats i tenim opcions de filtratge per nom i cognom, no? Si volguéssim veure algun estudiant en concret, en el cas que tinguéssim molts. Després, també tenim opcions per poder escurçar aquesta taula, que dependrà del conjunt de categories que tindrem, que després també veurem, ¿vale? Però per escurçar i fer la taula més petita seria jugar amb aquesta icona del guionet que tenim aquí i d'aquesta manera ja únicament es mostra el total, per exemple, ¿vale? És una de les coses que tenim. ¿Vale? Després, des de l'apartat de visualització, també tenim el tema de categories i elements, que és l'espai on nosaltres podem fer aquesta configuració del nostre llibre de qualificacions, posant els diversos pesos de les activitats, etc. Després tenim un apartat on podem definir unes escales. Per defecte venen aquestes dues, que són les escales estàndard per tot el Moodle, però nosaltres podem dissenyar de noves, en el cas que, per exemple, tinguem activitats d'aula que l'únic seguiment que fem, no donem una retroacció quantitativa, donem una retroacció qualitativa i volem donar un fet o no fet, no? Per exemple, doncs podríem crear una escala per fer això. Per una altra cosa que ens pot ser útil i que és una de les novetats de la nova versió del campus virtual, del Moodle, és el fet de que els fòrums, els estudiants puguin otorgar aquest comentari del m'agrada o no m'agrada, no? En aquest cas només posem el m'agrada. També s'hauria de fer des d'aquí, des de les escales. Si voleu més informació sobre això, la Judit us passarà informació pel xat, si s'escau. Després tenim també el sistema de lletres, que nosaltres en el nostre sistema escolar no el fem servir, però que sapigueu que el tenim aquí. I després tenim els apartats d'importar i exportar, que el que ens permeten, sobretot el d'exportar, és poder-nos baixar, per exemple, en full d'Excel, doncs, totes les qualificacions, val? En el cas que fos necessari. Tenim desgranades per cadascuna de les activitats o fins i tot el total del curs. Val? Això també pot ser interessant. Molt bé, doncs, dit això, tornem a la part de visualització. Val? I crec que tot l'apartat aquest de l'historial de qualificacions, l'informe de vista única, informe d'usuari, es veurà millor un cop tinguem configurat el nostre llibre de qualificacions, no? Un cop tinguem els pesos establerts en cadascuna de les activitats de la nostra aula. Val? Per això, jo us mostro l'exemple d'aquesta aula virtual, és una aula virtual d'exemple, en la que trobem pues, material d'estudi, activitats d'aula, pràctiques i un examen final. Val? I per això jo he elaborat aquests criteris d'avaluació. Per una banda, tenim les activitats d'aula, que són un total de 4 activitats i totes 4 en conjunt tenen un pes del 30%.
Després tenim un qüestionari de normes d'ús del laboratori, perquè és una assignatura de ciències i han de fer aquest qüestionari per poder anar al laboratori a fer les pràctiques i això té un pes del 5%. Després tenim unes pràctiques de laboratori que totes dues en conjunt tenen un pes del 40% de la nota, però la pràctica 1 té menys pes que la pràctica 2. I per últim tenim un examen. ¿Vale? Llavors, un cop tenim clar això, és el moment de passar-ho al nostre llibre de qualificacions. ¿Vale? Això ho farem més petitet. Ho deixaré aquí al costat per no em deixa posar-ho. Vale. Així. I ens anirem a les qualificacions. D'acord? Aquí a qualificacions. Amaguem això. Anem a categories i elements per poder posar les ponderacions de cadascuna de les activitats. Vale. Aquí tenim totes les activitats avaluables que possibles activitats que són de possible avaluació de la nostra aula virtual. Què vol dir amb això de possible avaluació? Vol dir que si jo tinc una tasca que és només perquè els estudiants em facin la tramesa d'un informe que no compta per a no tenir res, però que simplement l'he de tenir, el que sigui, també apareixeria aquí. D'acord? Llavors hem de jugar amb les categories, que ara us explicaré, per fer que aquestes, evidentment, no tinguin cap pes, perquè no són fruit del procés d'avaluació. D'acord? Molt bé. Doncs, com us deia, aquí tenim tots els elements que us he presentat abans i que els hem d'organitzar per tal de que la nota final del curs respongui a aquests paràmetres que hem plantejat. El primer que farem serà agafar i agrupar les quatre activitats d'aula. Molt bé. Per fer-ho, el que hem de crear primer és una categoria. Una categoria l'hem d'entendre com si fos una carpeta. Igual que en el banc de preguntes, no? Que treballem amb categories de preguntes, aquí treballem amb carpeta, categoria, per poder inserir allí totes les activitats d'aula, en aquest cas. Val? Llavors, aquí, el nom de la categoria li dic activitats d'aula. Val? I li dic que la forma d'agregació, en aquest cas, no vull que sigui una mitjana ponderada, perquè les quatre activitats, en el seu conjunt, tindran un pes del 30%. Per tant, amb una mitjana de les qualificacions ja en tindré prou. Vale? Deixo mitjana de les qualificacions. Aquests paràmetres, per defecte, ja són els que han de ser. I deso els canvis. Molt bé. Un cop tenim això, aquesta carpeta, ha marxat al final i, per seguir una miqueta l'ordre i que ho tinguem tot clar, la posarem a l'inici. Per canviar-les de posició no és clicar i arrastrar, sinó que hem de fer un clic a les fletxetes, se'ns obre aquest panell i la situem en el lloc que correspongui. Vale, ja la tenim a dalt de tot i ara el que hem de fer és agafar les activitats d'aula, que serien la 1, la 2, la 3 i la 4, i al desplegable del final, li dic que les vull dintre de la categoria d'activitats d'aula. Molt bé. Genial. Ja les tinc totes dintre de la mateixa carpeta i ara li he de dir que aquesta carpeta en conjunt té un pes del 30%. Molt bé. Abans de continuar, desem els canvis. Vale. Ara tenim el qüestionari de normes d'ús del laboratori, que justament ja el tenim a sota de les activitats d'aula, perfecte. I com que és una activitat aïllada, que no s'ha de ponderar amb altres, aquesta ja li podem donar directament el pes del 5%. I desem els canvis. Molt bé. Ara tenim les pràctiques de laboratori. En el seu conjunt és un 40%, però tenen una ponderació diferent, d'acord? Llavors haurem de fer servir el mateix sistema que en el cas de les activitats d'aula, creant una categoria. Li direm pràctiques. I aquí sí que ens interessa fer una mitjana ponderada perquè tenim diverses ponderacions. Desem els canvis. Això de l'agregació, de si és una mitjana ponderada o no, es pot canviar en qualsevol moment. O sigui que no tingueu por de provar. Perquè, de fet, aquest apartat, com us comentava al principi,
no ho veuen els estudiants fins que vosaltres els hi feu visible. Per defecte, ho tindran ocult. Per tant, no tingueu por que jugant amb el tema de les categories i així, no correu cap perill de perdre cap qualificació, d'acord? És només un comentari, no? Que proveu sense por perquè no us perjudicarà en cap cas. Bé, ja tenim la categoria de pràctiques i ara sí, seleccionem les dues pràctiques que ens interessen i un altre cop el desplegable la desplacem a pràctiques. Continua. Molt bé. Desplacem la carpeta de pràctiques sota el qüestionari de normes d'ús. I ja ho tenim. Ara les pràctiques tenen un pes del 40%, però la pràctica 1 té un pes del 30% i la 2 del 70%. Ho posem així, ho podríeu dividir tant si feu servir el 40% com a total. Potser aquí en aquest cas podríem dir, doncs mira, la pràctica 1 d'aquest 40% és un 10% i la pràctica 2 un 30%. Cap problema. Però creiem que és més intuïtiu fer-ho comptant des de 100, no? Ara, en el bloc de pràctiques, doncs aquest 40% és per mi el 100% i reparteixo el 30 i el 70, d'acord? Però això també, com vosaltres vulgueu. Igual que nosaltres ho fem en base 10, hi ha gent que ho fa doncs, en base 1, no? Doncs, en comptes de 30%, 5% i 40% seria 3, 0,5 i 4, val? Això ja va una mica a gustos, val? I per últim tenim l'examen. L'examen que si podeu veure aquí, tenim com dues tasques associades. Val? En aquest cas tenim que a l'inici de curs vam planificar que l'examen es podria fer presencial i resulta que al final doncs, el vam haver de fer en un qüestionari. Això implica que jo he de passar les notes del qüestionari a la tasca que havia planificat a l'inici? No. De fet, aquesta tasca la podria eliminar i ja està, sense problema. Però, bueno, en el cas que la volguessis mantenir, doncs simplement el que farem és donar-li la ponderació correcta al test. I aquí li direm que és el 25%. Vale? I desem els canvis. Vale. Com que hem dit que aquesta tasca no la farem servir, imagineu-se que és una d'aquestes activitats que us comentava a l'inici, que realment no són una activitat, sinó que són un lloc on demanem als estudiants que ens facin la tramesa de, pues això, d'un informe, d'una carta, d'algun requisit que no compta per a nota, però que l'hem de recollir. Llavors, no té pes a la nota. Llavors, en comptes de 1, que és el valor que tenen per defecte totes les activitats avaluables, li posarem un pes de 0, igual que l'assistència, no? Això és un control que fem nosaltres, però no té cap pes a la nota. Perfecte. Ho deixem en 0. Però, si tenim moltíssimes activitats a la nostra aula i encara ho volem tindre una miqueta més ordenat, sempre podem crear una categoria nova on posem activitats sense pes. Li diem mitjana simple, és igual. Vale? I on inserirem doncs, aquestes activitats que no tenen cap pes. Val? De fet, per defecte ja la categoria té un pes de 0 i així deixarien de comptar a la nostra assignatura, al còmput total de l'assignatura. Vale? Sí? Un altre aspecte que podem veure al nostre llibre de qualificacions és que hi ha activitats que tenen la nota màxima en valor de 10 i d'altres que la tenen en 100. Cap problema, això es pot canviar també i crec que seria més lògic que decidiu una o altra manera. Nosaltres apostem més pel valor sobre 10. Llavors, per canviar-ho, és molt fàcil. No es pot fer des d'aquí, sinó que s'ha d'anar a la tasca en concret, en aquest cas aquesta pràctica, l'obro en una finestra nova, ¿vale? En una pestanya nova, perdó, i a l'edició dels seus paràmetres tenim l'apartat de qualificació, on puc canviar aquest valor. Aquí, en el cas que sigui una activitat que ja ha estat avaluada, ens pregunta si volem transformar la qualificació que nosaltres havíem otorgat, no? Per exemple, imagineu-vos que en aquest cas
Ja hem avaluat l'activitat i l'hem avaluat en base 100. Molt bé, perfecte. Llavors, li direm que sí, que voldrem convertir les qualificacions existents i així ja directament, dient-li que vull que me les canviï a aquesta nova nota màxima, ja me les canviarà ell automàticament. En el cas que nosaltres haguem fet ja l'avaluació i en comptes d'haver-la fet sobre 100, l'haguéssim fet ja sobre 10, tot i que la nostra puntuació màxima era 100, en aquest desplegable seleccionarem no i així no ens variarà cap valor. Val? De totes maneres, sempre us animem a que ho comproveu, que funciona, però que no heu de tindre tampoc cap por. Eh? Nosaltres ho hem fet i sempre ens ha funcionat sense problema, però mai està de més fer una revisió, no? O sigui, cas que haguéssim avaluat algun estudiant amb la ponderació que no fèiem servir. Val? Molt bé, i deixem els canvis. I així, quan tornem al llibre de qualificacions i refresquem, aquesta pràctica ja ens ha de sortir com a nota màxima 10. A veure si acaba de carregar. Teniu alguna pregunta fins aquí? No, Tània, tot correcte. Molt bé. Gràcies. Veieu, la pràctica 1 ja ha canviat el seu valor. Vale? Una altra cosa important que crec que s'ha de saber quan treballem sobretot en assignatures on tenim diversos grups és que nosaltres podem agrupar, per exemple, totes les activitats 1 de tots els grups, agrupar-les en una categoria i donar un pes fixa a totes elles, val? Sempre indicant que el mode d'agregació sigui un altre, no? En aquest cas, el que podríeu fer servir és el de nota més alta. D'aquesta manera, els estudiants del grup 1, o sigui, del grup 1, que han entregat l'activitat 1, tindran com a resultat la qualificació de la seva tasca, mentre que els del grup 2 només tindran la de la seva. Sempre agafarà la nota més alta. No sé si m'he explicat amb aquest exemple, però bueno, la idea és que agrupeu la mateixa activitat en una categoria, que el mètode d'agregació sigui nota més alta i d'aquesta manera els estudiants que hagin fet la tasca del grup 1 únicament veuran la del seu grup i aquells que han fet la de la tasca del grup 2 únicament veuran la del seu grup. Això també ens ajuda en el cas de segones convocatòries, no? Que fem la recuperació d'un examen. Doncs agrupem tots dos exàmens en una mateixa categoria. El mètode d'agregació també que sigui, en comptes de mitjana, la nota més alta i així únicament ens apareixerà, si ha anat a segona convocatòria, pues, la nota més alta en realitat. Eh? Si la nota de la segona convocatòria fos encara inferior a la que havia entret en primera convocatòria, evidentment ens agafaria la de la primera. Però també per això, no? Pues, sí que el Moodle ens facilita una mica la feina en aquest sentit, però de vegades hem de revisar que tot està correcte. Val? Aquest seria, per exemple, un dels casos. Vale? Molt bé, pues això és com faríem una configuració senzilla i bàsica del llibre de qualificacions amb aquestes ponderacions d'exemple. Val? Ara tornem a veure el llibre de qualificacions, tornem a l'apartat de visualització, perquè m'interessa que puguem veure el tema aquests dels filtres que us comentava a l'inici. D'acord? A l'inici, com que no teníem creades les diverses categories i no teníem classificades les activitats, únicament podíem filtrar o reduir totes les activitats per veure la columna del total del curs. Però ara que ja hem fet la divisió per categories, doncs, per exemple, podem ocultar les activitats d'aula mostrant únicament el total d'aquesta categoria. També ho podríem fer amb el de pràctiques, veient únicament el total i així tindrà més fàcil la visualització de cadascuna de les parts avaluables de l'assignatura. Vale? Aquesta podria ser una manera de fer ús d'aquests filtres. Vale? Molt bé. Altres coses que són interessants d'aquí.
No sé si heu pogut apreciar, ho torno a posar així, que tenim algunes qualificacions que surten resaltades en groc. Val? Això es deu a que hem fet una modificació d'aquesta qualificació des del llibre de qualificacions. Per això, sempre que parlem de qualificació d'activitats, us recomanem que la feu directament des de la pròpia tasca, perquè si la fem des del llibre de qualificacions, aquest ho interpreta com una modificació i les deixa marcades així, en color groc. Val? Això també, però, ens ajuda a poder fer pues, correccions d'última hora, no? Per exemple, un estudiant que m'ha lliurat l'activitat en últim moment, jo l'he avaluat a través d'una rúbrica, aquesta rúbrica, evidentment, per tots els paràmetres, doncs me surt una qualificació superior a 5, però com que aquest estudiant està fent una activitat en segona convocatòria, la nota màxima a la que pot optar és de 5. Doncs jo vindria aquí al llibre de qualificacions i podria fer una rectificació d'aquesta qualificació. Val? Com la fem? Tenim diverses maneres. Una d'elles és des d'aquesta taula de visualització de l'informe del qualificador, vale? Que a cadascuna de les activitats teniu el llapis, vale? O directament des de l'informe de vista única. Vale? De fet, si em poso sobre el llapis, podeu veure que posa vista única per l'activitat 1. Vale? Directament ens porta a l'informe de vista única. Són les dues maneres d'accedir-hi. Vale? Anem a fer, per exemple, l'exemple d'aquesta activitat perquè ho pugueu veure. Vaig des d'aquí, des de l'informe, i aquí puc filtrar per quina activitat vull avaluar. De l'altra manera, si li hagués donat el llapis, aquest pas ja me l'hauria saltat. Val? Fins i tot aquí puc fer selecció de l'estudiant o deixar que em carregui tot el llistat. Val? Com podeu veure, la qualificació de l'alum 1 és la que venia donada de la qualificació de la tasca, és a dir, jo vaig fer la qualificació d'aquesta activitat a través de la tasca i automàticament m'apareix el llibre de qualificacions, però vaig fer una modificació de l'activitat de l'alumne 3. Val? Per jo poder fer una modificació o una simple introducció d'una qualificació, només he de fer clic sobre la columna de sobreescriu, el quadradet de l'estudiant que m'interessi. Llavors se m'activen els dos quadres, el de qualificació i el de retroacció qualitativa, i puc afegir aquí tots els comentaris. ¿Vale? Aquí podria ficar pues, la nota que fos. Sí? Molt bé. Així doncs, dono a Adesa. I aquesta qualificació també em quedaria guardada. Ara, si jo torno a l'informe del qualificador, ja m'apareix aquí. Val? És important que conegueu aquesta diferència entre qualificar des del llibre de qualificacions i des de la tramesa en si, perquè hi ha moltes vegades que voleu qualificar des de la tramesa quan vosaltres mateixos o un altre professor ja ha qualificat des del llibre de qualificacions i, clar, quan fem una modificació des del llibre, aquesta, diguéssim, que és la qualificació definitiva, no? I llavors se'ns bloca l'opció de poder qualificar des de la tasca i realment és un problema, no? Llavors, pues, que tingueu en compte que hi ha aquesta doble manera de qualificar, que preferim que ho feu des de la pròpia tasca, tot i que per fer modificacions sempre podeu vindre al llibre de qualificacions, d'acord? ¿Vale? Molt bé, una altra cosa. La segona pestanya és l'historial de qualificacions, que tampoc no vull entrar en detall, però potser si compartiu una assignatura amb més d'un professor us pot ser útil, i és per tal d'identificar els canvis que ha tingut un estudiant al llarg de la seva avaluació. No? Per exemple, si tenim un estudiant que en primera convocatòria va treure un 6, però després ens adonem que havia hagut plagi, ara m'ho estic inventant, i li posem un suspès, pues si jo filtrés per element de qualificació, és a dir, per la tasca que fos, i per la persona, podria identificar totes les notes que ha tingut aquell estudiant en aquella tasca,
no? Si hi ha hagut alguna modificació, des d'on s'ha fet aquesta modificació... Bé, és simplement perquè sapigueu que hi ha una manera de poder veure els canvis que s'han produït en una mateixa qualificació d'una tasca en concret, vale? Sense més detall. L'informe de vista única ja l'hem vist, és aquesta opció per poder fer les rectificacions. I per últim tindríem l'informe d'usuari, que l'informe d'usuari és el que ens permet visualitzar el llibre de qualificacions tal com ho faria un estudiant. Ara, per exemple, si jo selecciono aquí l'alumne 3, m'informa dels pesos de cadascuna de les activitats, de la qualificació que ha tret en cadascuna d'elles, els totals, tot, vale? I fins i tot m'afegeix els comentaris de retroacció. Tots els comentaris que jo poso quan estic avaluant una tasca, per exemple, també m'apareixen aquí. Vale? Llavors, és una manera fàcil de tindre una idea de com ho veu l'estudiant i també de si hi ha qualsevol problema que un estudiant et diu, escolta, és que en aquesta activitat no se m'està fent bé la ponderació o tal, per possibles revisions, doncs tu també pots fer aquesta visió com l'estudiant i veure on està l'errada. Vale? Alguna pregunta fins aquí? No, Tània, tot correcte. Molt bé. Una altra cosa que no us he dit sobre el tema de categories i elements i sobre la visualització de les notes. Com us deia, el llibre de qualificacions no es pot accedir sense que vosaltres el poseu visible, però a més d'això, un cop ja l'hem deixat visible, nosaltres podem ocultar parcialment algunes notes, val? Que això potser ens és interessant. Per fer-ho, tenim diverses opcions. Des de categories i elements, si ens situem, per exemple, a la categoria d'activitats d'aula i a l'edició li diem oculta, ens oculta el total d'aquesta categoria. Vale? Que ho sapigueu, perquè hi ha moltes vegades també que tenim problemes perquè veiem algunes coses en gris i no sabem per què és, no? Pues que sapigueu que és possible que tingueu aquest paràmetre ocult. Val? Tampoc vull entrar tampoc al detall. I una altra cosa que heu de saber és que si no volem que un estudiant pugui veure la seva qualificació, per exemple, de l'activitat 1, nosaltres podem trigar uns dies, no?, en fer l'avaluació de tot el grup. Pues si no voleu que cap estudiant pugui veure les qualificacions fins que hagueu acabat, també tenim diverses opcions. Tenim el tema del flux d'avaluació, que podeu trobar informació a la nostra wiki, o tenim l'opció d'ocultar l'activitat. Si nosaltres tenim el llibre de qualificacions disponible per als estudiants i no volem que puguin veure la qualificació de la primera activitat, el que hauríem de fer és ocultar des d'aquí aquesta activitat i, tot i que l'activitat està visible al campus, mireu, l'activitat, quina activitat era, per cert? L'activitat 1 està visible, no? Si estigués oculta per l'estudiant, aquí ens sortiria un missatge i, de fet, estaria en gris. Per tant, l'únic que estem fent és ocultar-li la possibilitat de que pugui veure la seva qualificació. L'estudiant podria clicar, podria veure l'estat de la seva tasca sense problemes, fins i tot podria veure que l'activitat en si està qualificada, però no podria veure la seva puntuació. Vale? També crec que és prou interessant i últimament han sorgit alguns dubtes al suport del campus virtual i volia fer un esment. Vale? Fins aquí tot el que correspon al llibre de qualificacions. Continuem sense tenir cap pregunta? Cap problema. Tot perfecte. Molt bé. Doncs ara passarem a veure tot el tema de la qualificació avançada. Qualificació avançada és poder fer ús de rúbrica o de guia d'avaluació. I ara veurem exemples dels dos. ¿Vale? En el cas de... Començarem per la guia, per exemple. Aquesta activitat està configurada amb una guia d'avaluació i vull que pugueu veure com
es faria la qualificació d'una tasca amb aquest sistema. Minimitzo aquí la Judit. Vale. Això també ho puc tancar ja. I així tenim més pantalla. Molt bé. Mireu, aquest estudiant fa la tramesa del seu document i nosaltres tenim configurada la guia de qualificació per poder qualificar aquesta tasca. Val? La guia de qualificació s'ha d'entendre com un seguit d'ítems on cadascun d'ells té una puntuació màxima i dintre d'aquesta puntuació màxima nosaltres aportem una qualificació. Val? Per exemple, en aquest cas, vam establir a la definició pues, que els criteris d'avaluació o els ítems d'avaluació serien pues, una reflexió clara i honesta, que no ha de superar 350 caràcters i que ha d'aportar comentaris. Molt bé. Aquests tres ítems jo els converteixo en aquesta guia i el que faig és, sabent la puntuació màxima de cada ítem, valorar-lo per cadascun d'ells. Per exemple, aquest ítem té una puntuació màxima de 4, llavors jo l'he posat un 3,5. Important, les comes aquí no funcionen. Per fer decimals necessitem el punt. ¿Vale? I així amb tots. A cadascun dels ítems li puc donar una puntuació diferent. ¿Vale? I això al final, Moodle el que fa és una conversió a la nota màxima que tingui aquesta activitat i et dona la puntuació final de la tasca. Una recomanació que fem és que jo, sense més, si aquesta activitat hagués pensat que cadascun d'aquests tres criteris té la mateixa importància, són igual d'importants, jo podria haver deixat una nota màxima de 1. Llavors, la nota de puntuació màxima d'aquesta activitat hauria estat de 3. Però no us preocupeu, perquè la nota màxima en si, la que ens apareix al llibre de qualificacions, com heu pogut veure, és de 10, tot i que quan nosaltres ho valorem sobre 3, Moodle fa una conversió i ho passa a base 10. ¿Vale? És només perquè ho sapigueu. Llavors, a vegades ens pot ajudar a repartir aquests 10 punts en cadascun dels ítems. ¿Vale? Llavors, en aquest exemple es pot veure que dos dels ítems són en base màxima 4, llavors són 8 punts, més aquest de 2 ja tenim els 10 puntets. ¿Vale? És més que res perquè ho tingueu present i no susciti després cap dubte al respecte, que sapigueu que es pot repartir així o de manera equitativa, cap problema. ¿Vale? Llavors, puc aportar els comentaris de cadascun dels ítems i també una qualificació o una retroacció global. ¿Vale? El que és la qualificació m'ho fa automàticament amb la puntuació que jo li dono i ja està, i podríem des dels canvis sense més problema. Aquesta és l'experiència amb guia de qualificació. Una altra cosa també que no us he comentat és que fins i tot podem inserir comentaris, com es diu, possibles comentaris. No? Quan estem fent la configuració de la guia ja tenim previst que segur que els estudiants tindran moltes dificultats amb la citació APA, no? Que és un clàssic moltes vegades. Pues, podríem afegir un comentari que ens pogués servir una miqueta per tots. Pues, sisplau, recorda revisar tota la informació referent a la citació APA aquí, en aquest link. No? Pues, aquest comentari el podem desar a mode general de l'activitat i aquí, amb aquest botó d'insereix comentari usat freqüentment, ens diu quin comentari volem afegir i s'afegeix automàticament. Crec que és molt útil, ens facilita i ens agilitza molt el procés de qualificació i que us pot ser de gran utilitat. I a més, configurar-ho és molt simple. Ara ho veurem. ¿Vale? Així és com es veu i ara anem a configurar-ho. Tinc aquí una activitat 3 que ara per ara es qualifica com totes les altres, amb una puntuació numèrica i una retroacció qualitativa. I per canviar aquest paràmetre ho puc fer de dues maneres. La primera és des de l'edició dels paràmetres. Aquí aniria l'apartat de qualificació. I aquí on especifica
tots els paràmetres de la qualificació, tenim el mètode. Qualificació senzilla seria el de sempre i després tenim el de guia i el de rúbrica, que són els que veurem avui. Aquí només hauria de donar-li a guia i tot el tema de configuració d'aquesta guia es fa en un altre espai, que ara us ensenyaré. Val? Aquesta seria la primera manera de fer aquest primer canvi del mètode de qualificació. Tot i així, podem anar inclús més directament des de la rodeta d'engranatge de la pròpia activitat i aquí a qualificació avançada. Com sabíeu, doncs aquesta activitat tenia la qualificació senzilla i ara el que jo vull és configurar una guia de qualificació. Aquí, ja només canviant aquest paràmetre, ja m'ofereix directament la possibilitat de poder editar un formulari, que en aquest cas ja tenia un de preparat, suprimir el que tenia actualment o afegir-ne un en base a una plantilla. Elimino aquest perquè pugueu veure el procés des de l'inici. Cap problema. Mireu, si mai heu fet una guia de qualificació, el que us apareix és això. En el moment que jo canvio de qualificació senzilla a guia de qualificació, m'apareixen les opcions definir un formulari o crear un formulari a partir d'una plantilla. A partir d'una plantilla vol dir que jo he creat una guia d'avaluació per una altra activitat i la vull aprofitar per aquesta altra. Ho podríem fer des d'aquesta opció. Val? Però anem a definir-la des de zero, cap problema. Vale. Com sempre ens demana un nom. Jo us recomano que feu servir un nom descriptiu que us permeti reconèixer-la només per aquest nom. Llavors, activitat 3, de l'assignatura 2, en aquest cas, 2021. Val? Molt bé. Descripció, si vosaltres la voleu, la poseu, si no, no cal. I aquí és quan ja anem a configurar cadascun dels ítems o criteris d'avaluació. Val? Posem el primer. Criteri 1 o directament podem posar la descripció, el que vulgueu. Aquí ens dona l'opció d'afegir una descripció per l'estudiant. Aquesta descripció doncs, pot ser més detallada, no? En aquest primer criteri es valorarà l'extensió, tal, no sé què. Una mica un redactat que ajudi l'estudiant a entendre exactament què se li està demanant. I després podem afegir una altra descripció per a la persona que qualifica, que pot ser la mateixa o pot ser algo que us ajudi més a vosaltres com a avaluadors per en el moment de fer aquest procés. No? Per exemple, recordeu mirar el nombre total de caràcters, tal. Val? És una informació que l'estudiant no veurà. I després tenim la qualificació màxima, que és on definim quina és la puntuació màxima d'aquest criteri. Per exemple, 2 puntets. Val? Afegeix un altre criteri. Aquí posaré punts o algo perquè si no... I així aniríem afegint tots els criteris. En veritat, la dificultat, per dir-ho d'alguna manera, de fer ús de guia d'avaluació o de rúbrica és la definició dels criteris o nivells, en el cas de la rúbrica, per a fer aquesta avaluació. Però tècnicament, el com s'implementa això dintre del Moodle, ja veieu que és molt simple. Val? I en el cas de la rúbrica ja veureu que és molt semblant. Val? Aquí afegiríem els altres criteris. D'acord? Val? I el que us comentava, el tema que us comentava dels comentaris freqüents, es poden afegir aquí. Tot el que sigui, si he d'afegir un link, es pot afegir. El que passa que queda en format text, no enllaçable, però bueno, sempre es pot fer un copy-paste. Vale? I podem decidir també si volem mostrar aquesta informació als estudiants o no la volem mostrar. Jo, des del Servei de Recursos Educatius, evidentment, recolzem la idea de que aquesta informació sigui visible per l'estudiant pel tema de la transparència i perquè ells mateixos puguin regular el seu procés d'aprenentatge, no?
Llavors, per això surten marcats per defecte aquestes dues opcions. Però en el cas que no vulgueu que es vegin, només haureu de deseleccionar i ja està, sense més. ¿Vale? Molt bé, llavors la podem desar com un esborrany o la podem desar i ja deixar-la efectiva per a la qualificació d'aquesta tasca. Sí? Mireu, m'he deixat un camp sense omplir per veure si es desa. Vale. Mireu, si me deixo algun apartat sense... Si em deixo algun apartat sense omplir, no hi ha problema perquè ja tinc la descripció de l'estudiant en aquest cas. Val? Sí que puc posar el nom del criteri, afegir una descripció, però si hi ha la descripció de l'estudiant ja em va bé i no vull afegir res específic per a l'avaluador, ho puc deixar així sense problema. I aquí el que m'està informant és que l'activitat s'està ponderant sobre 4 punts, que era el que us comentava abans, tot i que l'activitat té una nota màxima de 10. ¿Vale? Després Moodle farà la conversió per posar la nota final d'aquesta activitat en base a 10. Sí? Hi ha algun dubte al respecte? No, tenia tot correcte. Molt bé. Llavors, un cop hem fet efectiva aquesta guia de qualificació, entrarem, com sempre, a la part de qualificació i qualificarem els estudiants com us ensenyava abans. ¿Vale? Sempre podem editar aquest formulari des de l'edició dels paràmetres, no? Des d'aquí la rodeta d'engranatge, defineix, i aquí tornem a estar en l'apartat de definició i d'edició. ¿Vale? Vale. Molt bé. Com en el cas de, per exemple, les preguntes d'un test, no? Que estan al banc de preguntes, en el cas de les guies i rúbriques, aquestes, per dir-ho d'alguna manera, es persegueixen a cadascun de nosaltres, no? Jo puc veure totes les guies i totes les rúbriques que he creat jo en el moment en el que estic configurant aquest pas, no? Puc rescatar aquelles guies o rúbriques que he fet servir en un altre moment per fer-les servir de plantilla, recordeu? Però no hi ha cap lloc, com en el cas del banc de preguntes, on jo pugui anar a veure totes les guies i totes les rúbriques que tinc, ¿vale? I per tant, tampoc no tinc cap lloc on les pugui anar a buscar ni les pugui suprimir. ¿Vale? O sigui que sapigueu que cada guia i cada rúbrica està enllaçada a una activitat, que en el cas que vulguem suprimir aquella rúbrica haurem d'anar a aquella tasca en concret i suprimir aquell formulari i crear-ne un de nou. ¿Vale? Molt bé. Això pel que fa a la guia. Anem a veure ara el cas de la rúbrica. Com avaluarem una tasca mitjançant aquest mètode d'avaluació avançat. Anirem per aquí, que no és fàcil. Molt bé. Ja veureu que és molt similar i aquí el que us comentava abans. És més la feina de preparar aquests ítems i aquests nivells, en el cas de la rúbrica, sobretot, molt importants, que no pas la part tècnica de configuració, perquè és molt simple. Vale. Visualitza totes les trameses o a través de qualificació directament. Com abans, al centre de la pantalla a banda esquerra veiem l'activitat de l'estudiant i a la banda dreta el mètode de qualificació que haguem seleccionat. Amb aquests botons podem fer més gran la part de la rúbrica i fins i tot, si fos necessari, també tenim aquest botó per veure-la en pantalla així centrada. Vale? Molt bé, aquí és molt fàcil també, la qualificació és molt àgil perquè de cadascun dels criteris d'avaluació jo defineixo uns nivells amb uns punts determinats, llavors únicament he d'anar seleccionant els criteris en el nivell d'assoliment que considerem i fins i tot puc afegir comentaris, vale? A cadascun dels ítems. També puc fer una retroacció global de tota l'activitat i, com sempre, no? La qualificació, bueno, com en el cas de la guia, la qualificació que s'extreu de tots aquests punts seleccionats
és el que va al llibre de qualificacions directament. Val? No es pot modificar aquí, no? Si volguéssim fer un arredoniment o similar, pues l'hauríem de fer des del llibre de qualificacions. Sí? Molt bé. Coses potser importants o que de vegades sorgeixen dubtes és com deselecciono una opció que ja he seleccionat. Pues simplement cliquem a sobre i ja torna a estar de color blanc. Veieu? Sense seleccionar. Val? Molt bé. Així seria l'experiència d'avaluació. En el cas que fem activitats en grup, també és molt interessant, aprofito i ho comento, i és que podem aplicar aquesta qualificació, perdoneu, podem aplicar aquesta qualificació a tot el grup sencer o podem decidir fer una avaluació individualitzada per cadascun dels membres del grup. I aquest és el paràmetre que ens ho permet fer. Això en el cas que siguin activitats en grup, eh? Però ja que ho he vist, aprofito per comentar-vos-ho. Vale? Molt bé, podem tornar a la vista d'abans. Molt bé, i ara anem a veure com es qualifica això, o sigui, com es configura això al campus virtual. Com en el cas anterior, la manera d'inserir aquest nou mètode de qualificació seria o bé des de l'edició dels paràmetres l'apartat de qualificació o directament des de qualificació avançada. Qualificació avançada, selecciono rúbrica i com en el cas anterior, si vosaltres ja havíeu configurat una rúbrica per una activitat i sense voler canvieu el mètode d'avaluació, no patiu perquè, com podeu veure, pues, es queda guardada allí com en un segon pla, val? A expenses de ser seleccionada. No? La suprimiré un altre cop. Continuem. Molt bé. I això és el que ens sortiria per defecte si no tenim cap rúbrica creada. Anem a veure si tinc algun formulari perquè vegueu també aquesta altra opció. No tinc cap. A veure. Ah, pues sí, mira. Mireu, tenia aquesta rúbrica creada i per fer-la servir com a plantilla únicament li hauria de fer clic aquí. Vale? Però no la faré servir, us ensenyaré com crear-la des de zero i així no ens perdem cap pas. Qualificació avançada, defineix des de zero. Com en el cas anterior, hem de definir un nom que sigui significatiu. I en el cas de la rúbrica tenim també cadascun dels criteris, però en aquest cas no donem únicament una puntuació màxima, sinó que definim cadascun dels nivells i la puntuació que ha de tenir. Val? Amb aquest botó podem afegir tants nivells com necessitem i amb aquest tants criteris. Val? És necessari que tots els criteris tinguin els mateixos nivells? No. Jo puc eliminar nivells d'aquí, no? I dir, per exemple, que aquest criteri és el fet no fet o aspectes així que siguin una mica de dicotomia. Llavors, si ho ha realitzat, tindria, si no ho ha realitzat, tindria 0 punts. Si ho ha realitzat, 5 punts, per exemple. Val? És perquè tingueu present pues, que podeu jugar amb cadascun dels criteris per separat, de manera individual. Val? Sí que és important que tots els nivells tinguin text. En aquest cas, si jo no aportés cap text a la descripció de cadascun dels nivells, no em deixaria desar la rúbrica, d'acord? I clar, el bo de la rúbrica, de fet, és això, no? Que tu en cadascun dels nivells elaboris una bona descripció per fer entendre a l'estudiant pues, què ha quedat més definit i què no tant, no? Per tema de com elaborar bones rúbriques, tenim un webinari a final de mes que, si no recordo malament, és el 25 de novembre, d'acord? Que ens centrarem precisament en com elaborar rúbriques i repassarem un altre cop com configurar-les al Moodle. Vale?
Aquí no m'estendré massa més, simplement pues, que sapigueu que es poden afegir tants nivells com vulgueu, que els punts també poden ser decimals, ¿vale? No hi ha cap problema, sempre separats per punts, com en el cas de la guia, i que no tots els criteris han de tenir els mateixos nivells. ¿Vale? També, com en el cas anterior, tenim les opcions de fer visible o no algunes informacions i pues, tenim la possibilitat de ser més transparents i deixar-li tota aquesta informació a l'estudiant, no? Que pugui veure la rúbrica i que pugui veure quins punts té cadascun dels nivells, que seria l'ideal, o mitjançant la selecció de les diverses opcions, pues, mostrem més o menys informació. Vale? I també seria des de la rúbrica i fer-la efectiva. En aquest cas no em deixarà desar perquè no hem posat res. Vale? I ara quedaria una mica veure com ho veu l'estudiant això. Doncs vaig a fer un canvi d'usuari, un momentet. Entraré com l'alumna 3. Assignatura 2. Vale, mireu, dues coses. Pel fet de veure el llibre de qualificacions, com podeu veure al panell de navegació, l'estudiant no pot veure el llibre de qualificacions perquè encara no l'hem fet visible, vale? Que és l'últim pas del webinari d'avui. Però, per altra banda, sí que pot entrar a cadascuna de les activitats i veure la seva nota, si és que en té. Vale? En aquest cas, la retroacció està aquí. Vale? Vale. Anem a veure si tenia... Mireu. Espereu, que torno enrere, perdó, que m'he saltat això. Vale. En el cas de que nosaltres tinguem una tasca configurada amb una avaluació avançada, amb el mètode de guia d'avaluació, els estudiants en entrar a la tasca, en el moment de voler veure la descripció o de fer la seva tramesa, veuen la descripció que nosaltres els hem aportat i els criteris de qualificació. Vale? Veieu? De cadascun dels criteris, la seva qualificació màxima. Vale? I en el cas que nosaltres avaluem a partir d'aquesta guia, aquí a la retroacció li sortirien marcats li sortiria la nota que ha tret de cadascun dels ítems. Val? Aquí, com que era una rectificació de nota, no ho pot veure. Vale? Però aquesta és la idea. I en el cas de la rúbrica passa exactament el mateix. L'estudiant, en el moment en el que entra a veure la descripció de l'activitat, pot veure els criteris de qualificació, aquí veu que es qualificarà mitjançant una rúbrica i pot veure tots els indicadors i els nivells. Veieu, és important que pugui veure la descripció per ell poder fer una autoavaluació abans de presentar l'activitat, no? I saber del cert què se l'està avaluant i com se l'està avaluant. Vale? I perquè pugueu veure com quedaria avaluat, ho faré en un momentet. I així. Vale. Ai. Perdoneu. Amb tants usuaris ja de prova no sap on està. Vale. Estàvem a l'activitat 2, qualificació. Vaig a qualificar la tasca de l'alumne 3, per exemple. Molt bé. I ara, perquè ho pugueu veure exactament com ho veurà l'estudiant, us comentava, no? Veu els criteris d'avaluació i aquí no té retroacció.
ara ja té la retroacció i pot veure la seva puntuació final i els criteris que han estat seleccionats. Això passaria el mateix amb la guia. Li apareix a cadascun dels ítems i la seva puntuació. I els comentaris, també. Vale? Molt bé. I ara també farem l'últim pas, que era el de fer visible el llibre de qualificacions pels estudiants, que ara no el pot veure. Posarem petitet. Així. Ara estic com a professora un altre cop. I el pas que hem de fer per fer visible el llibre de qualificacions és des de la rodeta d'engranatge, edita paràmetres. Veieu, aquí tenim la visibilitat del curs i més a baix, a l'aparença, mostra el llibre de qualificacions. Sí, des d'uns canvis. I ara, si em poso un altre cop en vista d'estudiant i refresco la pantalla, ja pot veure les qualificacions. Els estudiants, evidentment, únicament veuen les seves qualificacions, no poden veure la dels companys. Vale. Molt bé, doncs això és tot el que us volíem mostrar en aquest webinari. El llibre de qualificacions, per una banda, i els mètodes avançats de qualificació. Espero que us hagi sigut útil i si teniu cap pregunta, ara és el moment. Moltes gràcies, Tània. Pel xat de moment no, però si volen comentar, que obrin els micros. Araceli pregunta sobre la relació entre l'activitat d'avaluació i el pla de treball. La relació que tu li... O sigui, no tenen relació sempre, eh? Totes les activitats avaluables del campus virtual tenen aquest apartat de poder-les inserir al pla de treball. Però no és una relació que es faci de manera automàtica, l'has de seleccionar tu. Sí, Olga. No hay problema, ya sabéis que nos podéis encontrar en el correo support.campusvirtual@urb.cat, os lo pongo. Ah, vale, ya os puse. Y si tenéis alguna duda, si queréis resolver alguna cosa técnica, pues nos encontráis ahí, sin problema. I respecte a la qualificació avançada, creiem que és molt útil, sobretot quan teniu molts estudiants, no? Perquè és una manera molt concreta de deixar-li clar a l'estudiant, per una banda, què ha de fer, com ho ha de fer, no? I després, per vosaltres, és una qualificació molt més àgil. Com us comentava, no? El 25 de novembre tenim un webinari que està centrat en el tema de les rúbriques, tant com poder fer un bon disseny i com poder-la implementar, vale? Que segur que us pot ser de gran utilitat. Res, de nou, moltes gràcies i que tingueu un bon dia.